el 70, el 73, encara hi havia Franco, el franquisme encara no es veia del tot clar com aniria la cosa. I per això hi ha referències en aquest poema que llegiré, que és molt senzill, a la nit inacabable. Així m'ho semblava la dictadura franquista encara als 70, és inacabable. Ho dic perquè s'entengui més. Hivern. La nit esquerpa arriba. Del vent udola amb por. Cada un de nosaltres morirà sol. La llar encesa canta. Sopem a cor que vols. Les guitarres s'adormen mudes en un racó. Canviarem la lletra de les velles cançons. S'ha encongit l'alegria com flama d'un tió. I un vent glaçat a fora mou les branques dels oms. La nit inacabable torna a cendre els records. Volíem sobreviure i ens hem aplegat tots. Cada un de nosaltres morirà sol. I aquest altre, que és que ens agrada molt la música, llegiré precisament un poema també d'aquesta mateixa obra, que és una mena d'intermedi per fugir de la por de la dictadura, la música, la pintura, Pavese, l'escriptor Pavese, per exemple. I aquí el meu músic preferit, que és Mozart, per això el poema es titula Només la música. I sembla que no diu res de la situació política, però l'últim vers, només l'últim, és ben clar. Ja ho veureu, només és al final, però aquí està la gràcia, és un ambient d'hivern, amb la Maria, els fills, escoltant un concert per a piano i orquestra de Mozart, i al final, ja ho veureu. Només la música. Quan ben arrecerats a casa, el fred ja entela els vidres i pel cel vola un colom perdut, amb el velat enyor de l'alegria, la imatge del passat esdevé més punyent. Temps i records es banyen en la llum grisa morta. Un cap al tard d'hivern, mentre a fora la neu cau lenta i transfigura totes les coses, escoltem un disc que ens commou, una música pura, i en silenci, aglevats a la vora del balcó en la penombra, sona profund l'adagio d'un concert. Ens arriba Mozart, regal dels déus el clam del teu piano, i ombrívola genega l'orquestra. Els fills contemplen la llunyania sense fi, somriu amb el cap cot la dona. Jo no entenc, Mozart, càndid amic de la flauta encantada, mestre de l'oboè i dels violins, com pots embolcallar amb el vel de la gràcia el teu dolor? Avui, un cap al tard d'hivern, mentre les sales van fosquint, que efímera sembla als meus ulls la joia de la neu, que curta l'esperança del meu poble. Així acaba. Aquest final inesperat, no he sentit de tot